Les 40 setmanes de la transformació de Hara. 13a setmana. Treballar amb sensacions intenses. Hara va arribar a la sessió del grup de mentoria puntual. En aquella sessió, Laia va introduir la pràctica d'abordar les sensacions corporals intenses, com el dolor o la incomoditat, amb atenció plena. Hara, que fins ara s'havia dedicat a explorar emocions més subtils, es va sentir intimidada. El dolor, tant físic com emocional, era un territori que solia evitar, però Laia va explicar que mirar aquestes sensacions amb curiositat, en lloc de fugir-ne, podia canviar la manera en què les experimentem. Quan intentem evitar el dolor, aquest es converteix en patiment, però si el deixem ser, si el reconeixem i li donem espai, el dolor perd part del seu poder, va dir Laia amb un to suau. Aquesta setmana us convido a observar qualsevol incomoditat o dolor que aparegui i a practicar el que anomenem obertura a l'experiència. Al tornar a casa, Hara es va preguntar què volia dir realment obrir-se al dolor. No era una idea que li agradés, ni de bon tros. Sempre havia associat el dolor com un enemic a evitar, o, si no hi havia més remei, a resistir-s'hi. Però va decidir donar-li una oportunitat. Aquella mateixa nit va tenir la primera oportunitat de posar en pràctica l'aprenentatge del grup. Feia temps que no dormia bé. Es despertava a mitjanit amb una sensació de tensió a les espatlles i al coll, una rigidesa que sovint es convertia en un mal de cap constant. Aquella nit, quan es va despertar de sobte, va sentir que la incomoditat li travessava la nuca i el front. El seu primer impuls va ser moure's, canviar de posició, prendre una aspirina i intentar fugir d'aquella molèstia. Però va recordar les paraules de Laia. «Deixa que sigui com és», es va dir mentalment. Amb una respiració suau i centrant la seva atenció en el dolor, va intentar descriure el que sentia sense etiquetar-ho com a bo o dolent. A veure, és una pressió, com si estigués atrapada. És una sensació ardent que puja pel coll. A mesura que observava amb més precisió, alguna cosa estranya va passar. El dolor es va fer més intens durant uns segons, com un crit que volia fer-se sentir, però després va començar a canviar. La pressió es va transformar en una vibració, gairebé un formigueig, i el to del mal de cap es va suavitzar com si la seva observació hagués provocat que es dissolgués lleugerament. Hara va continuar respirant, sense esperar res concret. La sensació no va desaparèixer del tot, però va canviar de qualitat. Ja no semblava una cosa que necessités combatre, sinó més aviat una onada que es podia observar des de la ribera. I de sobte, la por a no poder descansar es va esvair una mica. Per primera vegada en molt de temps, va aconseguir adormir-se sense prendre de res. Els dies següents, Hara va continuar experimentant amb la pràctica, no només amb el dolor físic, sinó també amb les emocions més intenses. Un matí, mentre feia una caminada pel poble, va sentir una punxada inesperada de gelosia. Veure la seva germana Amèlia parlant amb una amiga sobre el seu embaràs li va provocar un estrany sentiment de buidor. «Què és això?», es va preguntar a si mateixa. En lloc de distreure's, com solia fer, va intentar portar la seva atenció al lloc exacte on sentia la incomoditat. És com un forat al pit, un buit que fa mal. I darrere d'aquella gelosia va aparèixer una sensació més profunda de tristesa. Tristesa per no haver trobat encara una parella amb qui compartir la seva vida, per la por de no encaixar mai en la vida convencional que la seva germana semblava adoptar tan fàcilment. Va deixar que les llàgrimes sorgissin sense intentar aturar-les, només sentint-les com un flux natural de la seva pròpia experiència. La intensitat de les emocions no va disminuir immediatament, però va deixar d'esforçar-se per fugir-ne. «D'acord», es va dir en silenci. «Aquí estàs. Puc suportar-ho». Aquella setmana,
La pràctica es va estendre a altres aspectes de la seva vida. Un dia, mentre treballava en una ruta de senderisme per a uns turistes, va notar com el cansament li recorria les cames i la feia pesada. La seva primera reacció va ser queixar-se internament, però després va tornar a la pràctica. Va portar l'atenció a les sensacions de cansament, observant com el dolor es movia per diferents parts del seu cos i, tal com havia passat amb el mal de cap, la sensació va començar a canviar. S'havia adonat que donar espai al dolor, fos físic o emocional, no significava rendir-se. Era més aviat com acollir un convidat inesperat i deixar-lo explicar la seva història. Quan el dolor se sentia escoltat, semblava calmar-se per si mateix. L'últim dia de la setmana, Hara va tenir un moment de revelació mentre passejava pel riu. El vent movia les fulles dels arbres i el so de l'aigua li transmetia serenitat. Potser no es tracta de lluitar contra el dolor, es va dir. Potser es tracta de deixar que flueixi, com el riu, com el vent. Amb aquesta nova comprensió va tornar a casa amb una sensació de pau. Hi hauria més moments de dolor, més emocions difícils, però ara sabia que no havia d'evitar-los. Només havia d'aprendre a seure amb ells, escoltar-los i deixar-los passar com el corrent d'un riu. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencioplena.cat.